Va, doncs que seguim el Sense Control i ho fem en aquest set, com sempre, amb el Santi Mayfrent. Com estàs? Què tal? Molt bé. L'hora de l'aperitiu, la millor manera... Ens ha assentat aquesta copa. Que bona, no? Que ja tinc ganes d'un altre tall. Per cert, jo crec que la millor manera de donar benvinguda a l'estiu és amb aquest plató que teniu, amb aquest video wall. És un video wall d'estiu. Que xulíssim. És que ho hem dit, que tenim un equip. I, a més, jo soc una mica pillo, sabeu que sempre vaig de fosc, i avui, en honor a aquest plató, vinc del mateix color, pràcticament, del Sense Control. El control. Jo sempre vaig fosquet i avui vaig claret. També vaig claret. Aquí el veiem. També vaig claret per una senzilla raó. Per què? Perquè m'hi he primat una mica. Hombre! I aleshores també vull... T'has primat, doncs, les males notícies, això? 5 quilets, no està malament. Ostres, com has fet això? Sí, sí, sí. I això que no em caso, com la Tamara Falcó. Com ho has fet? Doncs el que fèiem nosaltres abans de menjar la coca. Fent només règim. Sí, de moment fent dieta. Molt bé. Ostres, és molt, 5 quilos. És molt, és molt. Molt bé, molt bé. Quant de temps, en una setmana? 3 setmanes. Està molt bé. Està molt bé, eh? Em vaig demanar permís a la meva doctora si puc menjar coca. Pel dia de Sant Joan. Pel dia de Sant Joan. Crec que em dirà que no, però vaja. Avui m'he fet analítica, després veureu una cosa. M'he tornat a fer analítica. Ah, és veritat, que tenim el videoblog. A mi m'agrada ser molt didàctic amb les coses que faig, que són les que jo realment, de la meva vida quotidiana, però també m'agrada d'alguna manera ensenyar coses que potser la gent no sap. Després ho expliquem. Després ho expliquem, però comencem amb les revistes del cor. Vinga, posa'ns al dia, Santi. Vinga, amb quina comencem? Avui és monogràfica, és pràcticament totes les revistes, en honor a Irene Urdangarín, que sabeu que ja és major d'edat. Ja se li ha despixelat la cara, no com a l'Anna Sandra, la filla de l'Anna Obregón, filla neta d'Anna Obregón, i la podem veure en tot el seu esplendor. Perquè a la revista Setmana surt en biquini. Ai, mira. En biquini, a més a més... Clar, és que també es banya. Es banya, però un diria... Banyo real. Banyo real, però real de debò, perquè s'embullió en l'aigua, però no de la playa, perquè això és un llac de Ginebra. És a dir, ella viu a Suïssa i es veu que a Ginebra es veu que hi ha molts llacs, perquè allà hi ha molta aigua, hi ha moltes muntanyes, hi ha gel, es desfà el gel i va a les piscines. Som ho acabo d'inventar ara mateix. No, però segur que tenia ganes de cabreta. Llacs naturals, no? És curiós perquè mirant a la hemeroteca resulta que aquest biquini ja l'ha portat ella anteriorment. És a dir, aquest biquini de ratlles, no sé si és que està també una mica baixa de pressupost, com alguns de... com jo, per exemple, que hem d'estalviar cara a les vacances, i aquest biquini ja l'havia portat a la platja quan havia anat amb el seu pare a banyar-se i a divertir-se a l'estiu passat. És curiós, eh? Perdona, jo et dic una cosa, que potser a ella també li passa. Jo, de vegades, per exemple, si m'ha agradat molt un biquini, m'ha agradat molt, em compro dos. En compres dos, sí, també ho faig, eh? Llavors, un el guardo, serà nou, i quan ja l'altre està malament, doncs el tot. I potser a ella li ha passat això. Sí, jo ho faig amb els mitjons, per exemple. Ah, també. Em compro molts mitjons del mateix color i aleshores... Sí, no, clar, és veritat. Pensava que anaves a dir que ho feies amb els calçotets. No, també, també. Obres el meu calaix i veus... Tens dobles? I els tinc dobles, del mateix color, tots. Ah, sí? Sí, del mateix color, sí. M'agraden foscos. Molt bé. Ja sabem més coses del Santi, eh? No passa tant de moda. Santi el desnudo, eh? Un dia ensenyes els calaixos. La qüestió és que ella va celebrar aquesta graduació, que ara veurem, i amb les amigues després se'n va anar una mica... una altra festa diferent. No la festa protocolària, quan al col·legi on has estudiat et posen el birret i tot això, que has acabat els teus estudis, no superiors, sinó d'alguna manera els elementals, i després ho va celebrar amb les seves amigues. També a la revista Setmana surt la Soraya Arnelas, nostra amiga, que sabeu que la setmana passada vam anunciar que s'havia casat pel civil ja amb el seu company, amb el pare dels seus fills, amb el Miguel Ángel, amb el model. Doncs ara falta la boda, crec que és... crec que era religiosa, no? O era civil? Ara no recordo molt bé. Jo ara mateix... jo crec que era per església, sí. Per església, no. A mi em sona que sí. Em sembla que sí. Que tenia dos vestits, no? Que va dir tot el complet, sí. Sí, sí, crec que ho va dir. Doncs resulta que a la revista Setmana l'han acompanyada a provar-se els dos vestits, com dèieu, i un dels vestits, no sé si el que lluirà... al vespre o... al vespre o quan, és d'una dissenyadora que es diu Lorena Formoso, no tenia el gust de conèixer-la, i bé, doncs, són aquestes imatges en exclusiva que ha ensenyat la revista Setmana entrant a la tele d'aquesta dissenyadora, on està la cantant Soraya Arnelas, que a més té notícia, a part de la boda, que serà col·laborador d'aquest nou programa de televisió que comença a Canseta la setmana que ve, Sandra Barnera. Així és la vida, sí. Sí, a les tardes de Telecinco. Sí, el que substituirà Sálvame. Exactament, produït per Cuarto Televisión. Molt bé. Anem ara a la revista Lectures, molt calenta, molt calenta, perquè la portada és Alta tensión en Ginebra. Ui!
entra, sobretot, Iñaki Urdangarín i el rei emèrit, és a dir, el seu sogre. Clar. Això ho explica... Ex-sogre, no? Bueno, és que encara no se sap si s'han divorciat o no s'han divorciat. De moment podem dir sogre perquè no sabem si ha aprofitat aquest viatge a Ginebra per acabar d'arreglar els papers. Perquè estaven esperant que la filla fos major d'edat per enllestir, però hi havia serrells pendents, temes, s'havia parlat d'uns diners, etcètera, etcètera. Bueno, la qüestió que la Pilar Eire parla d'aquest enfrontament, us explico, i també com pot portar aquest nivell de vida tan gran la infanta Cristina. Ella treballa a la Fundació La Caixa, però també treballa a la Fundació Aga Khan. I se suposa que per aquí li entren tots aquests diners, perquè, clar, el col·legi és caríssim. Home! I, a més, en aquesta graduació hi va tota la família real, menys els reis, els actuals, i les seves filles. Ai, és a dir... Hi ha tant de rei que ja em faig un lío, eh, de reis. I les cosines no hi van anar, però sí que van el rei emèrit, la reina Sofia, va anar també la mare d'Iñaki Urdangarín, Claire Rieberg, i els germans, la germana, la infanta Cristina, la infanta Helena i els seus fills, bueno, la seva filla, la Victoria Federica, no? Van estar allotjats en un hotel que van pagar 1.000 euros la nit. Què? 1.000 euros la nit. Ai, Déu meu, verga santa. Jo estic flipant. Mira, m'acaba d'agafar un mareig. Jo estic flipant. Recordeu que l'altre dia parlàvem de que la Tita Cervera havia muntat un hotel i eren 250, i el Sergio va dir que car, doncs imagina't 1.000 euros. Pues imagina. Clar, Suïssa. I quantes habitacions van agafar? Home, pues suposo que... a veure... Home, el matrimoni... Perdona, més els escoltes. Els escoltes, perquè el rei anava amb escortes. Clar. Aleshores, Iñaki Urdangarín no va dormir a la mateixa habitació que la infanta Cristina. Home, t'imagines. Això ho estic dient. I la reina Sofia també va dormir a la mateixa habitació del rei emèrit. Però l'Iñaki segur que s'ho va pagar ell. No ho sabem. A lo millor ell ja estava amb un altre hotel. No ho sabem. La qüestió és que va haver-hi aquesta tensió perquè es van trobar al hall de l'hotel. Ui! I aleshores, Iñaki Urdangarín, malgrat... Bueno, malgrat, és a dir, malgrat res, m'ho menjo, va ser molt amable, perquè, a més, és el pare de la seva ex-dona, o de la seva dona encara, va anar a saludar el rei. Ah, molt bé. ¿Cómo se encuentra? Bueno, cortesía, bueno, ¿no? Protocolo, protocolo. ¿Cómo se encuentra? ¿Cómo te puedo decir yo, Elena? ¿Cómo te encuentras? Pues muy ¿cómo bien. Se encuentra doña Juan Elena? Carlos, muy bien. muy bien, ¿no? Y él, ¿sabeu qué le va a contestar a él? ¿Qué? Diu, un poco aburrido en Abu Dhabi. Clar. Va dir això. Un poc avorrido. És que pobre home, allà, què fa, allà? Què fa, el pobre, doncs, mira. Home, avorrido, avorrido. Home. Segur, una frase en castellà que és molt bona, diria pelar la pava. Segurament això. I el Iñaki i el rei es van intercanviar com un... Saps, un toquecito. Un toquecito. Como, venga, que i després, un dels fills de la... És a dir, dels germans de la Irene, no sé si el Pablo o el Juan van anar allà per, d'alguna manera, trencar el gel. Ah, per trencar el gel. En aquest cas, el gel ja s'havia trencat perquè no hi hagués un possible... Glaciar. Totalment. Per trencar el glaciar. Aleshores, aquesta va ser l'alta tensió que es va produir. Correcte. I a la revista Lectures també surt una entrevista en exclusiva amb Nacho Palau. Nacho Palau, l'exparella durant més de 20 anys de Miguel Bosé, i diu unes coses allò com bastant significatives de la personalitat del cantant, no? Diu que es va tornar amb el temps obsessiu i molt dictatorial. Ui. I que li sap greu que la justícia no hagi reconegut que formaven una família, malgrat, diu, hi ha proves suficients, que érem dos pares i que teníem quatre fills, i que, de fet, els fills... Dos biològics del Miguel i dos biològics d'aquest escultor valencià, que per ells els nanos són germans. Clar. Però la justícia va renunciar a donar-los el llibre de família sí. perquè es poguessin tractar oficialment com a germans. Déu-n'hi-do. Anem ara a la revista Hola, perquè ens mostren unes imatges que allò molt significatives. Família real un altre cop. Família real un altre cop. Però hi ha més elegància, sí. no? És a dir, una perspectiva diferent per fotografies que ens interessen. Ah. Per exemple, la portada de la fotografia més gran es veu la nena que s'ha llicenciat, que ja acaba la seva carrera. Sí. Diuen que després potser estudia alguna cosa relacionada amb gestió hotelera. Ah, sí. Molt bé. Bueno, a més, a Suïssa són molt bones home, escoles, eh? Imagina't. Jo crec que allà és el millor lloc allà, per aprendre. Allà, hosteleria, tot això. Totalment. Perfecte. Doncs què passa? Que a darrere, en aquesta fotografia de la nena, es veu els reis emèrits. La reina Sofia i el rei Joan Carles. Clar. Aleshores, doncs, clar, vulguis o no vulguis, es troben ells. La situació entre ells sembla que sigui una mica tensa. De fet, a la recent boda del fill de René Jordania va haver-hi que... Es va veure que hi havia una miqueta de fredor entre els dos. Per cert, són iguals amb la Letícia.
Sí? Tu creus que sí? Físicament. Qui? Qui la vols dir? Rània de Jordani. Rània de Jordani? Ah, s'assemblen molt. Sí, una mica mimètiques, sí. Però la Rània és espectacular. És espectacular. No? Per mi és espectacular. Més guapa que la Letícia. I és eleganta. Més guapa que la Letícia. Sí. Jo la veig més, mal operada. Jo crec que no està molt operada, la de... Home, a veure, jo crec que sí que retocada està. No, però poquet, sempre ha sigut guapíssima. Letícia, evidentment, no és la que vam conèixer quan estava present als telediarios. Sí que s'ha fet coses que em sembla bé. Que està molt bé, i tant. Jo me les faig i estic molt content de fer-me aquests petits retocs, no? Aleshores, hi ha una altra fotografia molt significativa on es veu la infanta Cristina al costat de la seva sogra, exsogra, Claire Lieberg, la mare d'Iñaki Urdangarín. Ah, ui. Déu-n'hi-do, que fort, eh? Ui, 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 per què te gradues? Per què te gradues? Això com sortia la paraula, graduar. Sembla que, diguéssim, no, l'aigua no llegó al río, perquè, clar, l'Iñaki Urdangarín ha estat a presó bastants anys, acusat de blanqueig de diners. És la mateixa acusació que tenia la infanta Cristina. El que passa que el jutge creia que sí que havia d'anar a presó i el fiscal que no. Finalment va haver de pagar només una multa i Manos Limpias, que era aquesta ONG que anava al darrere que la infanta Cristina anés a presó, va haver de pagar les costes del judici. I a ella li van tornar els diners que havia dipositat com fiança per no marxar fora del país. És a dir, que encara va guanyar diners amb aquest judici, tot i que, a veure, el tema d'Hisenda la perseguia, perquè d'alguna manera deien que havia sigut còmplice. És a dir, un matrimoni, un sap els moviments que tenen cadascú. Bueno, potser no ho saps tots, eh? A lo millor, en un matrimoni... Jo estic convençut. No ho sé. Hi ha una conversa... No. Que ella va dir... Que potser un d'ells faci una cosa mal feta i la dona no ho sàpiga. Ja, que no... Ella, durant el judici, que va durar molt, 52 vegades va dir, no sé, no me consta. Sí que sabem, i ens consta una conversa que va haver entre el rei i Iñaki Urdangarín, que li va dir, bueno, mi hija, va viure sempre en un palacio, no puede vivir un piso, ni encara que sigui a la Diagonal. D'alguna manera va instar l'Iñaki que es busqués la vida, que traiés un sobresou perquè tingués aquest palauet que es van comprar, sabeu, al costat del Real Club de Tenis de Barcelona. Sí, que déu-n'hi-do el que costava aquell palauet. I després, transaccions econòmiques que es van fer al Palau de la Zarzuela i que la Corina Larsen, l'amant del rei, va ser, d'alguna manera, intermediària en moltes d'aquestes coses. És a dir, que això no ho sabia la infanta Cristina? Segons ella, no. No ho sé. No en tinc ni idea, eh? Jo diria que és potser un dels judicis més vergonyosos que hi ha hagut a l'època de la democràcia. Penso jo, eh? Però vaja, aquesta és una altra història. En fi. I què més podíem dir? Ja ho tenim, no? Sí, ja podíem dir. Falta la Bàrbara. Ja ho tenim tot. Sí. El 10 minuts, no? El 10 minuts, és veritat, el 10 minuts. Ui, 10 minuts. El 10 minuts. Ah, jo és que ja volia anar al... Sí, el 10 minuts. Resulta que la Bàrbara Rey... 10 minuts. Podia anar a la presó. Bàrbara Rey, també. 3 anys. Escolta, tot és realeza, aquí, quasi. Bueno, realeza por la parte que le toca. Y en ese momento lo tocó mucho. Con l'apellido. Le tocó mucho. Bueno, ella es deia, es diu María García García, i ja es deia Bàrbara Rey com a actriu abans de conèixer l'emèrit, no? Aleshores, és un tema fiscal de fa molts anys, 2006, 2007. Sembla ser que la van avisar per activa o per passiva i ella va refusar i el que va fer és, d'alguna manera, societats que la majoria d'aquests sectors actors i actrius i presentadors, etcètera, tenen societats per no tenir les propietats al seu nom, i va demanar col·laboració a la seva família, sobretot a la seva germana i als seus fills, perquè fessin fallida aquestes societats i ella no hagués de fer front a aquests diners que li demanen, que són, no sé, 150.000 euros. Una barbaritat. La qüestió és que la Bàrbara Rey el que ha fet és posar les cartes sobre la mesa. I ha fet un comunicat, fins i tot surt a La Vanguardia, dient que Hisenda li va enviar un paper, una carta, dient que ja fa 5 anys que ella va saldar els seus possibles... El seu deute. El que passa és que hi havia un judici aquest dilluns, no es va celebrar perquè em sembla que una de les persones implicades no hi era, s'ha posposat, però és que, a més, amb els seus fills, per haver ajudat a la mare a fer fins a 13 accions, procediments, perquè les societats aquestes es dividissin, també els demana 2 anys i mig de presó. Mare meva. És a dir, que déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. I l'entrevista definitiva amb Manuel Bollo. Manuel Bollo, no. Manuel Cortés Bollo. Ah, Manuel Cortés. Ah, val. Jo ja no m'encaixava gaire aquest cognom, però dic, bueno... No, és que anava a dir que la família Bollo té la marinera. Los Bollos estan sent notícia darrerament. El que s'ha vist, no sé si heu vist Supervivientes, és una mica també lamentable i penós, no? Jo no l'he vist. Ja sabeu que Alma Bollo i Manuel... Bollo? No, Alma Bollo no. Alma Cortés i Manuel Bollo, i Manuel Cortés Bollo...
És que tinc aquí el bollo a la cabeza, perquè és que el bollo que muntaron va ser considerable, perquè els dos van concursar a Supervivientes juntament amb la RAF. I al plató... Ahir van tornar, de fet, de la illa. Van tornar. A plató què? Al plató defensaven Isa Pantoja a la RAF, que està a la illa, bueno, ja han tornat, com el nostre company Àlex Suárez Clotxa, des de Barcelona. A veure si ens ve a veure un dia. I aleshores doncs hi ha un enfrontament que ve de fa temps, que també implica en el tema de l'amistat entre la Isabel Pantoja i la Raquel. Aleshores, la qüestió és que el plató, això va ser la setmana passada, es va produir un daltabaix, que fins i tot quan es va acabar el programa, ho han comentat, per exemple, Maite Mella, que, bueno, que van, no van arribar a les mans, però gairebé. Fins i tot el presentador Carlos Sobera va dir «Dejadme en paz, ja no puc més», no? És a dir, el Manuel contra la Isa Pantoja i la Alma i els seus familiars que estaven a les graderies, també contra la Isa Pantoja i la Carmen Borrego, que defensava a la Isa Pantoja. Mare meva, tot plegat, és un embolic de tres quarts del... I abans de donar pas a aquelles coses meves, avui surt una entrevista en exclusiva al La Vanguardia, feta per Maike Navarro, amb Dani Alves. És veritat. Està a punt d'acabar la instrucció del judici, segur que porta ja 5 mesos a la presó, i, entre altres coses, el Dani Alves diu que si ell... llegeixo textualment el que diu. Si esa noche me dicen que una joven me acusa de violación, me presento en comisaría. Val? Ell diu com? Que... És a dir, com dient que és mentira. Ell diu que va entrar al lavabo amb el consentiment de la noia. I el que va passar dintre és cosa seva. Quan va sortir, es va parar una estona, va marxar, i es veu aquestes imatges que hem vist repetidament, que es creua amb el... Crec que era el director de Sutton o algú del personal, i la noia que estava molt nerviosa, i el Dani Alves es va creuar. Ell explica que potser algú de la sala, segons ella, potser l'hagués hagut d'avisar per dir ha passat això, i segons ell s'hagués quedat. Clar. I després també he fet aquesta entrevista per demanar perdó a Joana Sanz, que l'ha recolzat sempre moltíssim i que és la dona de la seva vida. És a dir... Sí, després són... de... Bueno, això és el que diu en aquesta entrevista, en exclusiva, des de la presó. A més, l'entrevista es va fer amb la... Un vis-a-vis. Amb vis-a-vis, a través del telèfon. És a dir, que es veu que ell havia de tant cridar una miqueta més perquè pràcticament no se'l sentia. Hi havia la pantalla, la visera aquella, i bé, és interessant saber una mica l'opinió del Dani Alves. Doncs gran feina en aquest cas de Maike Navarro. Molt bé, la felicitem. Exacte. Santi, avui, com sempre, des de fa ja una setmana, et proposem reptes. Avui ens portes un videoblog. De què? Bueno, una mica de les meves activitats, i després de veure-ho us explicaré les coses que són didàctiques, perquè són didàctiques, no? Vinga. Per exemple, les analítiques. Per saber, per exemple, com tens el sucre, com tens el colesterol, amb una punxadeta al dit és suficient. Ah, mira. Poses en mans de professionals, doncs. Bueno, vas anar a una farmàcia. I t'ho mira. I només amb una punxadeta. Una punxadeta serveix. Només això et pot veure. No, home, però el més important jo crec que és el tema del colesterol i el tema del sucre. És fonamental. Va, doncs no ens expliquis res més. Donem-li que hi ha el vídeo d'un dels reptes del Santi Maifrent d'aquesta setmana. Santi, bon dia, que és l'hora. Bon dia, que tens alguna cosa. Que ja és hora d'aixecar-te. És que, Àngels, perdona, però és que porto els taps perquè els veïns de sota, no sé si s'han comprat el Kama Sutra i cada dia el posen en pràctica, i no em deixen dormir, m'haig de posar els taps. Vull dir que, imagina't tu, bum. Doncs vinga, que és hora que t'has d'anar a fer l'analítica. Val, gràcies. Estic a la farmàcia Paral·lel perquè sé que estic fent la dieta i vull controlar el tema de la glucosa i el tema dels triglicèrids i del colesterol. Amb una punxadeta, 6 minuts, més o menys, surt una tira i pot saber exactament els valors que tenen, o que tinc, vaja, en aquest cas. Perquè és una punxadeta que no fa mal, no res. Avui estic aquí, em toca pagar impostos. Ja sabeu que els organismes oficials, governs, diputacions i ajuntaments, doncs viuen de nosaltres, dels impostos que paguem els ciutadans. Doncs avui estic a l'Hospitalet perquè em toca pagar una cosa que no havia sentit mai en la meva vida, que es diu la plusvàlua. Estic acollonit. A veure què em tocarà pagar. Si no, hauré de fregar els plats. Extraordinària aquesta obra de teatre. L'Illa Deserta, amb un dels actors de moda, el Miqui Ferrer, com a Maria Rodríguez. Plena com a gom, la Fella Villarroel. Fantàstic, la veritat, val la pena veure-la. Fins al 2 de juliol.
És impressionant veure la ciutat des del terrat de casa. És a dir, un espectacle diferent. Jo visc al poble sec, mira aquí hi ha un colom. Es veu des de la zona del Tibidabo, la zona de la Sagrada Família, després també Plaça de les Glòries, en aquest edifici tan conegut, el supositori, i si dono la volta, veig també Montjuïc i després també la zona de les piscines Picornell. Veient el gran actor, el seu de Francella, tota persona de 15 dies, el Teatre Goya, el Beso, de la Mujer Araña, fantàstic. Canti. M'encanta com et desperten. Jo crec que aviam podem posar el so, Santi, aixeca... És boníssim. I amb taps, dors amb taps. Sí, perquè ho explico aquí en el vídeo. Tinc uns veïns, a veure, doncs, com et diré jo, que són així com molt fogosos, no? Oh, quina sort. Bueno, ells, tu no. Ells, no, perquè és que si no poso els taps, sembla que els tingui al llit, dic, mare de Déu. En sèrio? Sí. Però abans m'he despertat a les 3 de la matinada, i què passa aquí, no? Dic, és la televisió. És que a les 3 de la matinada de vegades passen coses en el cos. El que passa que els taps, a veure, sento una miqueta, però no tant. I em fico els taps... Els sents de lluny. De lluny. És que jo recordo que això tu m'havies explicat que tenies uns veïns. Sí. Una mica fogosos. Bueno, que em sembla molt bé, però vaja. Però que baixin més, el volum, no? A més, per l'escala, pel buit de l'escala, també, també se sent, no? Però què passa, tot el dia... I no feu reunió d'escala? Ha de ser boníssim. O hi ha comunitats de veïns que posen cartells. Por favor, de tal hora, ir con cuidado que los vecinos duermen. A veure, és vida sana, això, no? I tant. Jo també ho faig per procurar fer tant de soroll. Però clar, la vida sana dels altres no, perquè dormen malament. A vegades em poso un mocador a la boca per dir... Per què? Déu, Santi. Escolta, t'haig de dir que veient-te la punxada... Sí. Portes les ungles molt maques. Sí, no? Molt arreglades. Te les arregles. Clar, que me les arreglo. Sí, ho sabia. Me les arreglo. I molt maques. Sí. Aviam, podem ensenyar-les que... Les ungles, molt maques. Molt xules. Ara les enfocaran. Les dels peus sí que te les arregles. Les dels peus me les arreglo, també. Com saps, dels peus. Perquè ho penja a l'Instagram. M'encanta, Santi. Però això de la punxeta està molt bé. És a dir, la gent no ho sap. Però vull dir, es pot fer... Aquí, ara, ensenya-la. Aquesta analítica, la mà. Ah, sí, la mà. És que les portes precioses. Moltes gràcies. Puc dir qui m'ho fa o no? Clar. The Beauty. The Beauty? The Beauty. Beauty. Beauty, sí. Ho fan bé? Ho fan estupendament bé. És que molta gent ho fa molt car i molt malament. Ho sé per la meva iaia. A veure, això em va costar ahir 25. Està bé. Sí. Home. Està bé. Mira, jo també les tinc fet. Ah, sí. Per cert, parlant de les obres de teatre, quan vaig anar a veure l'Illa Deserta, Miquis Parvé, brutal. Deia este càsting fabulós, eh? Maria Rodríguez, brutal. I a primera fila hi havia Judit Mascó i el seu marit Eduardo Vicente. Ah, molt bé. Molt bé. No hi havia ni una entrada. I quan vaig anar a veure el Teatre Goya, es despedien de Barcelona després de 15 dies, Eusebio Poncela, El Beso de la Mujer Araña, i el seu partner era Igor Yebra, que la gent recordarà que és ballarí, fa d'actor, i va ser el primer marit d'Anna Igartiburu. Ah, sí, això no ho sabia. Van adoptar una nena que es diu Noa, porta els cognoms d'ell, Noa Yebra, té ja 20 anys, i bé, doncs, jo tampoc sabia que, sincerament, que era actor. I la veritat és que... T'ho vas trobar de sorpresa quan vas anar? És a dir, ja sabia, quan vaig veure el cartell, dic Igor Yebra, dic que és l'Igor Yebra que jo conec, i efectivament, és a dir, ell continua ballant, té una escola de dansa, però a part també ha fet cosetes com a actor, i aquesta representació que és, emocionalment, és molt forta, tant per ell com per l'Eusebio Poncela. Clar. Genial. Doncs, gràcies, Santi. Doncs, més reptes, eh? Sí, més reptes. Encara? Et proposarem un repte. Volem que vagis... Jo et vaig dir que anessis al súper. Ah, val. Aquelles compres. I el repte de menjaré o no menjaré la copa? O mira, escolta'm, també. Em donaran permís o em donaran permís? No, fem una cosa. A veure què. El del supermercat ho podem ajornar fins la propera setmana. Sí. Perquè així... O tu mira el dia que tinguis moltes coses a l'agenda... Clar. I tu fas a la teva. Clar. Millor. No, però dimecres vinent el que ens pot fer és com passes a la Revetlla de Sant Joan. Ah. Et sembla? Tot el Sant Joan. Si no tinc coca, em sembla que a casa meva. Bueno, és igual. Per evitar tentaciones, i no la isla de las tentaciones, sinó las tentaciones mías. De la coca.
Bueno, de la coca i de la disbauja. Ah, molt bé. Bueno, està molt bé. Mires petards, tu? Ui, m'espanta. No, ja no, eh? La veritat és que m'espanta. Ja, a mi també. Molt bé, Santi, molt bé. S'ha de tenir en compte. Gràcies, Santi. Gràcies, Santi.